Ja fa 4 anys del confinament de la Conca d'Òdena. A l'informatiu d'avui recordarem com va ser aquell 12 de març de 2020 i ho farem parlant amb alguns dels seus protagonistes. Tot plegat en un informatiu on també els explicarem que Igualada ha engegat una formació dirigida a les persones amb trastorn de l'espectre autista. I el nou campus Salut d'Igualada es posarà en marxa el dia 3 d'abril amb capacitat per 500 estudiants. La Unió Empresarial de l'Anoia presenta la seva fundació per treballar pels joves de la comarca i el seu futur. I pel que fa a la informació cultural, els explicarem que la Pobla de Claramunt inaugurarà el festival Espurnes Barroques, que aquest any arriba a la seva 7a edició. I en clau esportiva, la Volcat tornarà a la comarca de l'Anoia el cap de setmana de Pasqua i els en donarem avui tots els detalls. Aquesta setmana s'han complert els 4 anys d'aquell 12 de març de 2020, dia en què començava el confinament per coronavirus al país i ho feia amb el tancament perimetral de la Conca d'Òdena. 4 anys més tard continua latent el confinament perimetral de la Conca d'Òdena en l'inici del que va ser la pandèmia el 2020. L'Hospital d'Igualada va centrar l'atenció de l'actualitat aquells dies, ja que la comarca es va convertir en la zona zero de Covid a Catalunya. No hi havia un escenari clar de què significava el Covid i què significava la infecció i no hi havia tractament, no hi havia un abordatge clar de com s'havia de tractar aquests malalts. Sabíem, això sí, unes dades de com estava afectant a Xina, que podien ser veritat o no, però sabíem que era una situació greu, que tenia una mortalitat alta, elevada, i un consum de llits d'UCI molt elevat. I, per tant, una situació en la que realment el sistema tenia un perill real de col·lapse. El gran augment d'afectats per la Covid-19 a l'Hospital de l'Igualada el 12 de març del 2020 va portar aquella mitjanit al govern de la Generalitat a confinar els municipis d'Igualada, Vilanova del Camí, Òdena i Santa Margarida de Montbui. El confinament perimetral es va allargar 3 setmanes en les quals els Mossos d'Esquadra controlaven el perímetre. Es van activar recursos a nivell regional, a nivell de cos, companys i companyes que venien a ajudar-nos a fer el control, els accessos del perímetre, i nosaltres doncs, des d'aquí intentàvem donar resposta als serveis que anaven sorgint aquí a nivell intern, a nivell comarcal. I després hi havia coses doncs, tan insignificants com podien ser doncs, que hi havia persones que necessitaven sortir perquè tenien animals fora de la comarca, que s'estaven morint, tenien conreus, tenien botigues, tenien establiments. És a dir, va ser molt complexa i variat. Durant els dies de confinament perimetral, el Centre de Coordinació Operativa per Coordinar les Emergències es va ubicar a Castellolí, un municipi que limita amb els altres 4 que estaven confinats, el qual va viure el confinament amb angoixa. Nosaltres depenem molt, en gran mesura, la gent gran en més mesura, perquè tant el que és la part de metges com la part de compra, etcètera, i va ser una de les tasques que vam començar a coordinar i a intentar solucionar, que és donar serveis bàsics a les persones, sobretot enfocats a la gent gran. Serveis bàsics que eren aconseguir menjar, en molts casos vam fer llistats i els llistats des de l'Ajuntament compràvem i coordinàvem des de que l'Ajuntament el repartiment. La part de medicines també es va coordinar. Vam també coordinar l'escola per intentar que els primers dies, lògicament, no va haver-hi classes, però després vam coordinar que poguessin haver-hi ordenadors a totes les cases perquè tots els alumnes poguessin continuar amb aquesta suposada normalitat, però al final es va acabar convertint en normalitat perquè vam estar molts mesos, per desgràcia. El municipi no té cap comerç, els veïns compren Igualada. És per això que durant el confinament perimetral de la Conca, que Castellolí en quedava fora, es va posar en funcionament, entre d'altres, un servei de compra a domicili. Una acció que ara recorden encara els veïns i veïnes. Unes 300 persones migrants han estat ateses aquest any 2023
pel CITE, el Centre d'Informació per a Treballadors Estrangers, la majoria dones, amb consultes relatives a l'assessorament sobre estrangeria, mobilitat internacional i drets socials i laborals de les persones migrants. Comissions Obreres del Penedès, Garraf i Anoia ho ha explicat en una roda de premsa en la qual han presentat la memòria del Centre d'Informació per a Treballadors Estrangers, el CITE, en un espai ubicat a Igualada que des dels anys 90 vetlla per a aquelles persones migrants que busquen regularitzar la seva situació laboral a Catalunya. Per nacionalitats, les persones vingudes del Marroc, seguides de les de Colòmbia i les de Perú, són les que més han fet ús del servei de Comissions Obreres. La majoria són persones casades i d'entre 32 i 51 anys, que viuen en família, segons dades d'aquesta memòria. Persones amb estudis bàsics que comprenen el català i la majoria, un 58%, són persones que no tenen autorització. Una dada destacada a la memòria és que el 65,2% tenen treballs irregulars, és a dir, que no tenen una autorització de treball o bé que treballen sense contracte. Hem tingut un total de 300 usuaris en aquesta oficina que han fet o han realitzat unes 440 visites i que han fet un total de 488 consultes. Representa un augment aproximadament d'un 4% respecte a l'any passat en consultes realitzades i amb els usuaris estabilitzats una mica des de l'any 2020, que hem anat creixent i hem estabilitzat aquest tipus de consultes. Igualada ha posat en marxa una formació dirigida a persones amb trastorn de l'espectre autista. Persones amb trastorn de l'espectre autista poden participar en un curs sobre programació de 4 mesos que inclou 80 hores de pràctiques en empreses del sector TIC de l'Anoia. El curs ha adaptat el contingut però també les instal·lacions, més distància física entre els participants, regulació de la il·luminació i també de la sonorització. Tenim un gran índex de persones que actualment, doncs el que deies, no? Dins de l'espectre autista, però que els hi costa molt, no tant accedir al món laboral ordinari, sinó a vegades mantenir aquest lloc per tot el que implica. Són persones que tenen moltes capacitats, però també tenen moltes dificultats, no? Segurament nosaltres sempre estem parlant que dins de tot el gran volum d'aquest espectre, el nostre perfil seria el que actualment es coneix com a TA1. Per tant, hi ha menys necessitats de suport pel que fa a l'autisme, però necessiten moltes més eines per afrontar-se pel que fa a totes les habilitats socials, a la comunicació, a la interacció. Un dels alumnes del curs és l'Àlex Conillera, de 17 anys. Fins ara treballava al negoci de la seva mare, dedicat a la compra-venda de productes de segona mà. Sí, m'he apuntat perquè m'agrada la informàtica, la programació també, i també per estar fent alguna cosa per no estar a casa separat. M'agradaria treballar en alguna empresa fent alguna informàtica. Els impulsors han fet un bloc específic de la formació dedicat al testeig de software perquè les empreses han de dedicar molt temps a provar els programes. Un dels aliats del projecte ha estat l'associació TIC Anoia, formada per una cinquantena d'empreses, moltes d'elles dedicades al desenvolupament de software. L'associació com a tal sempre ha procurat que els col·lectius amb risc d'exclusió o de baixa representació en el sector motivar-los perquè s'hi posin. No? Tenim diversos exemples com la iniciativa Dones TIC, per exemple, o la creació de vocacions femenines per a les nenes molt jovenetes. No? Llavors, aquesta és una de les motivacions. L'altra és l'evident manca de personal en molts sectors, però especialment en el sector TIC, i després també la creixent conscienciació del teixit productiu en quant a responsabilitat social corporativa. Dintre de l'ocupació, el que tenim és un servei d'OTL, una oficina tècnica laboral. Des d'aquest servei vàrem detectar l'any passat un increment de casos, diguéssim, de persones joves que tenien aquest síndrome i, per tant, el vàrem establir com a col·lectiu i a partir d'aquí vàrem treballar què podíem fer per ajudar-los. No? El Servei de Dinamització Econòmica de l'Ajuntament d'Igualada és l'impulsor del curs finançat pel Servei d'Ocupació de Catalunya, que es dirigeix a les persones amb un diagnòstic en trastorn de l'espectre autista de grau 1.
El proper diumenge, dia 17 de març, tindrà lloc la segona edició de la Caminada Solidària per la Inclusió, una jornada solidària que destinarà la seva recaptació a l'entitat Associació de Famílies del Grup Àuria. La caminada tindrà la sortida a Cal Maco a 9:45 del matí. A la plaça de la Creu hi haurà també una fira amb les principals entitats solidàries de la comarca que visibilitzaran la seva tasca i activitat. Com l'any passat, la caminada tindrà dos recorreguts, un de 13 quilòmetres que recorrerà l'anella verda de la ciutat i un de 6 quilòmetres que tindrà lloc al circuit inclusiu. Un recorregut adaptat que permet que tothom, siguin quines siguin les seves limitacions, puguin gaudir de l'esport i també de la natura. Les inscripcions en línia estan obertes fins al dia 14 de març a la web i també es podran fer de forma presencial els dies 16 i 17 a Cal Maco. Les inscripcions tenen un preu de 3 euros que es destinaran íntegrament a Fàuria. La segada que la ciutat verda, la ciutat amable, doncs sigui també la ciutat solidària. I per tant, jo crec que no s'entén el verd sense el solidari. La generositat també de Fàuria amb la implicació que té en la nostra societat crec que ajuda a visibilitzar doncs que hi ha moltes persones que treballen a vegades de manera molt invisible per que tinguem una ciutat millor. I per tant és un repte molt important que espero que puguem seguir fent. Per tant, enguany esperem que hi hagi més participants que l'any passat. L'any passat crec que van ser unes 1.200 persones. Per tant, esperem que aquest any es multipliqui i que en tot cas per propers anys podem ja consolidar aquesta activitat aquí a Igualada. Aquest dimarts a l'Ateneu Igualadí s'hi ha presentat la Fundació UEA de la Unió Empresarial de l'Anoia, que posa el focus en els joves i el seu futur. La Fundació UEA s'ha presentat en societat aquest dimarts en un acte celebrat al Teatre de l'Ateneu d'Igualada i presentat pel periodista igualadí Kilian Sabrià, que ha servit com a estrena oficial davant la ciutadania de la comarca, les empreses, l'administració, els agents socioeconòmics i els centres educatius. Aquesta fundació neix sota el paraigua de la Unió Empresarial de l'Anoia, per tal de posar en el punt de mira els joves, les persones i el seu futur laboral dins la comarca de l'Anoia a través de projectes i iniciatives socials estretament lligades a l'entorn laboral, empresarial i educacional. En aquest sentit, la Fundació té com a eix treballar a través de la formació, l'acompanyament i l'orientació dins un entorn empresarial que vol créixer. Ara, la Fundació UEA ha presentat els valors, els objectius i els projectes que té en marxa. A més, aquesta cita també s'ha realitzat amb la voluntat de ser un punt de trobada d'empreses, entitats, organitzacions i ciutadanies per compartir l'interès i el compromís pel futur de l'Anoia, els seus joves i els seus professionals. I el dia 3 d'abril, el nou edifici del Campus de Ciències de la Salut, del Campus Universitari d'Igualada, vinculat a la Universitat de Lleida, acollirà els primers estudiants. En una visita a les instal·lacions, que fan més de 4.000 metres quadrats i ubicades al Passeig Verdaguer d'Igualada, s'ha anunciat la data en què arribaran els primers estudiants a la ciutat, el 3 d'abril. El Campus Salut tindrà una capacitat per a 500 estudiants. Actualment, el Campus Universitari d'Igualada ha superat els 750 alumnes i un cop s'hagin implementat els graus en informàtica i en infermeria, es preveuen superar el miler d'estudiants. Crec que és un pas molt important doncs, pel territori, pel dinamisme de la societat i de les empreses. On hi ha talent, les empreses van endavant, la gent incrementa el seu benestar i aquesta és l'aposta que es fa des d'aquest sentit. I, en fi, doncs, contents de poder fer aquest servei al territori, contents de poder fer aquest servei doncs, a l'Anoia, a la ciutat d'Igualada i en general doncs, a tot Catalunya. El cap de setmana del 16 i 17 de març es faran portes obertes en aquest nou equipament del Passeig Verdaguer i ja el 3 d'abril s'iniciarà l'activitat docent. En el ple del mes de març, aquest ple del mes de març, es passarà per sotmetre a consideració de tots els regidors i regidores la modificació del planejament de les piscines del casal perquè es converteixi en una residència universitària. Aquests 1.300 metres de superfície de solar que se cedeixen gratuïtament a l'Ajuntament d'Igualada i en la qual nosaltres, després de que s'aprovi en la Comissió d'Urbanisme de Catalunya, farem la licitació per l'execució i construcció i gestió d'una residència universitària de 100 estudiants universitaris. L'alcalde d'Igualada ha avançat que estan treballant perquè en els propers anys arribin nous estudis a Igualada, com el grau en Dret i Psicologia i també el de Medicina. Les obres d'aquest nou espai, el Campus Salut d'Igualada, han costat uns 7 milions d'euros i s'han finançat a parts iguals entre l'Ajuntament, la Diputació de Barcelona i la Generalitat de Catalunya.
La unitat docent d'atenció familiar i comunitària de la Catalunya Central ofereix cobrir 37 places de medicina i 15 d'infermeria repartides en 16 centres de salut. I l'Institut Català de la Salut està promocionant a través d'un vídeo aquesta campanya per atreure nous professionals. A través de vídeos promocionals, la Unitat Docent Multiprofessional d'Atenció Familiar i Comunitària Catalunya Central de l'Institut Català de la Salut ha iniciat una campanya per donar a conèixer els 16 centres docents per als futurs residents de medicina familiar i infermeria. Enguany s'esperen cobrir 37 places de metges i 15 d'infermeria. Es busquen professionals acabats de llicenciar i amb ganes de continuar la seva formació pràctica. Les 52 places ofertes són les mateixes que es van publicar l'any passat. La campanya pretén atraure aquests nous professionals a la demarcació central, una destinació que molts estudiants veuen com secundària o inadequada per assolir els seus objectius de treballar en grans centres de salut de referència a Barcelona i la seva àrea metropolitana. Per contrarrestar aquesta situació, l'Institut Català de la Salut ha posat l'accent a destacar la ubicació privilegiada dels centres de salut de la demarcació central, envoltats de natura i on l'atenció als usuaris i usuàries és doble, perquè es fa medicina de proximitat urbana i en entorns rurals. A més, la menor densitat de pacients facilita un seguiment més acurat en el temps i permet als professionals de la salut més marge d'autonomia. Justament posar en valor aquesta doble experiència urbana-rural és el que pretenen amb el testimoni d'alguns professionals que van triar aquesta destinació. A tota la demarcació central hi ha 16 centres formatius aptes per rebre aquests nous professionals. 4 són al Berguedà, l'Hospital de Berga, els centres d'atenció primària de Gironella i Porreig i el CAP de Berga. D'aquest últim se n'ha publicat un primer vídeo promocional, que posa en valor tant la seva ubicació geogràfica com la seva proximitat a l'hospital i l'heterogènia població que té. El proper dia 18 es farà una jornada de portes obertes al CAP Bages de Manresa, un altre dels centres homologats per rebre aquests nous professionals. L'escriptor de Balaguer, Francesc Canosa, presenta el llibre Catalunya no acaba a la Panadella, una publicació on reivindica la terra ferma i un nou model de país més unit. El 24 de maig de l'any passat, el periodista Francesc Canosa llegia el manifest del Gran Urgell, on pagesos, principalment del Pla d'Urgell, es manifestaven a la plaça Sant Jaume de Barcelona, un fet històric que va esdevenir el punt de partida del darrer llibre publicat per l'escriptor balaguerí. Va passar una cosa històrica, que el Canal d'Urgell, que és una de les obres més importants a nivell mundial que hem tingut aquí, doncs es va tancar. I aleshores ens vam trobar que l'any passat, ja el 2023, en aquella plaça Sant Jaume que van venir els pagesos, doncs clar, com comença el llibre, això, una dona volia veure tractors, però arribaven persones. Ara, gairebé un any després, i amb el sector agrari tornant a manifestar-se, aquest cop sí, entrant a Barcelona amb tractors, Canosa presenta Catalunya no acaba a la Panadella, un assaig on reivindica la terra ferma, però en el que també fa una radiografia del divorci entre Barcelona i la resta del país. Aquesta desconnexió, bueno, jo explico això, que el 1992 a Barcelona guanya el món amb els Jocs Olímpics, però per Catalunya, i això és perquè Gobi no és un gos d'atura, i aquesta és la revenja, la vendetta del gos d'atura real dels Pirineus de no fer-se als Jocs del Pirineu, i per tant això vol dir una lluita, una street fighter entre la ficció i entre la realitat. Barcelona, la capital és estràbica, a vegades mire a Madrid, mire a Londres, i moltes vegades a comarques, a la resta de Catalunya s'és miop. És un país que no mire amb els dos ulls. I això es pot veure de moltes maneres, infraestructures, a l'A2 entres en un moment i per tant, diguem, la frontera te la marca el quitrà, l'asfalt mortal, hi ha una divisió absolutament total. La línia de tren, passar per Manresa, Targa, són 3 hores, com a la revolució industrial, com al segle XIX. Per tant, s'atempten, clarament, es dinamiten els principis democràtics. Traduït vol dir que hi ha persones que viuen a la resta del país, sigui a Targa, sigui on sigui a l'Ebre, que tenen menys valor que una persona que viu a la gran àrea metropolitana. La crisi de l'aigua, la dels preus del sector agroalimentari, també són temes tractats per l'escriptor d'altres publicacions com Aigua a les Venes o Sixena, la croada de la memòria. Amb la Panadella com a múltiple comú denominador, el llibre es converteix també en una crítica del model de país. Jo parlo d'analfabetisme existencial. ¿Vale? Aquest analfabetisme és a Barcelona, el que passa és que a Barcelona és gran i hi ha molts més analfabets existencials, però aquí també. Jo sempre ho dic, no vam dir durant la pandèmia que una poma d'un pagès era molt més important que una pilota d'un futbolista? On és tot això? Continuem fent absolutament el mateix. I per tant,
no és un problema, diguem-ne, d'una relació Barcelona-Lleida, no, no, és un problema de tot Catalunya. Hi ha un país que no veu en conjunt, hi ha un país que no es veu, i sobretot des de la capital, on hi ha molta més gent, hi ha un país, la resta, que no la vol veure, per això li diu territori i no li diu país. I per tant, aquest és un dels problemes més grans que tenim, però insisteixo, no a nivell de Catalunya, a nivell europeu i a nivell mundial. Això sí, amb una idea clara de quin ha de ser el futur d'aquest país. Cal un pacte de país. No hi ha un pacte de l'aigua. L'aigua podria unir el país, podria unir l'Ebre, podria unir un Ter asfixiat per la mamella de Barcelona, podria unir tota aquesta terra ferma, veritablement, que és una rampa de llançament d'aliments del futur. Cal un pacte de país. Per un pacte de país, el país s'ha de veure i s'ha de reconèixer, i s'ha d'admetre i s'ha de parlar de tu a tu. No perquè hi hagi una capital quantitativa, vol dir que sigui qualitativa. Aquest dissabte arriba la primera edició de la campanya Cap Butaca Buida, amb un objectiu clar, omplir de gom a gom els teatres catalans. Aquest certamen servirà per donar el tret de sortida dels actes de celebració de la Setmana Mundial del Teatre, que enguany es prepara amb la intenció de plantar la primera llavor del que esdevindrà la Diada Nacional del Teatre, amb l'estil d'altres diades culturals com Sant Jordi. Es tracta d'una campanya que té com a repte que el dia 16 de març es converteixi tot el territori català en una gran festa del teatre. Ho explicava així l'actriu igualadina Lloll Bertran al Fet a Mida. Però de pensar que hi ha tota una colla de teatres, no tan sols a Barcelona, sinó arreu del territori català, de tot el país, de Catalunya, que s'han adherit a aquesta iniciativa, ostres, és emocionant, i que és molt engrescador. I a més penso que en aquell dia seran protagonistes el públic. Ells són els protagonistes, perquè són els que els farem actuar, no els farem pujar a l'escenari, els farem cantant, però són els que han d'actuar de comprar una entrada, regalar-la, animar la gent que vingui al teatre, i això que deia, només els demanem que vingueu a passar-ho bé. Els teatres de la comarca de l'Anoia també es sumen a aquesta diada, a aquest Cap Butaca Buida. En el cas del Teatre de l'Aurora, oferirà el Collar de la Reina aquest dissabte, o el Casino de Calaf, que oferirà un cop més l'obra Monólogos de la Vagina. I parlem ara d'una altra proposta cultural, perquè arriba la 7a edició del Festival Espurnes Barroques, que es celebrarà de l'11 de maig al 9 de juny. I el concert inaugural d'aquest festival serà a la Pobla de Claramunt, a l'Església de Santa Maria, el dissabte 11 de maig. Una edició que girarà entorn a les sonates del Rosari. Durant 4 caps de setmana de primavera es podrà gaudir de 14 concerts de música barroca, 8 de producció pròpia, a indrets com les esglésies de Salelles, a Sant Salvador de Guardiola, al Bages, de Correà, a l'Espunyola i Montmajor, al Berguedà, o Matamargó, a Pinós, al Solsonès, davant dels seus retaules del Roser. Per acabar, com ha explicat el director del festival, Josep Barcons, a les esglésies de Santa Maria de Pons i Santa Maria de la Molsosa, a la Noguera i al Solsonès. El festival d'enguany s'articularia a partir d'una obra meravellosa que són les Sonates del Rosari de Heinrich Piper. Ell, al segle XVII, a cavall del XVII i el XVIII, escriu 15 sonates, una per cadascun dels misteris del Rosari, i un meravellós passacalle final. Aleshores, això ho tindrem el quart cap de setmana, i els 3 caps de setmana anteriors passarem, doncs, pels misteris de Goig, pels de dolor i pels de glòria. Tot plegat, amanit amb tastos gastronòmics, xerrades, passejades, tallers i instal·lacions poètiques i visuals. Marc Roucé, de l'Igualada Hockey Club, ha estat convocat amb la selecció francesa absoluta per a la Copa de les Nacions, que es farà a Suïssa del 27 al 31 de març. El jove jugador gironí, amb passaport francès, va formar part del control previ de la selecció francesa a càrrec de Nuno López i, finalment, ha estat un dels 10 jugadors convocats per la Copa. És la primera convocatòria a un torneig oficial per Marc Roucé, que ja va disputar la Golden Cup 2022 a Olot, amb el combinat gal. Roucé ha aconseguit marcar un total de 13 gols en 28 partits disputats fins a dia d'avui. 8 gols a la Parlem Hockey Lliga, 4 a les fases classificatòries de la Champions League i 1 a la Europe Cup. I torna la Volcat, la carrera de BTT, que un any més per Setmana Santa passarà per la comarca de l'Anoia.
Arriba el 20è aniversari de la Volcat. La clàssica prova per etapes continua sent reconeguda internacionalment en el calendari de bicicleta de muntanya i els dies 30 i 31 de març tindrà lloc una nova edició a Igualada, la seva seu habitual dels últims anys. Per aquest any, la novetat més important seria destacar que la prova tindrà lloc en dues etapes. Com sabeu, des del Parc Central sortiran la primera i la segona etapa i, per tant, sortida i arribada des del mateix lloc, aquest Parc Central, que també s'ha convertit en una icona de la Volcat. Aquestes dues etapes, aquest any, la novetat serà en què passen a formar part del que és el rànquing mundial amb la categoria de XCO, per tant, molt especial en un any que és olímpic i, per tant, encara hi ha alguns corredors que necessiten d'aquests punts internacionals, d'aquests punts que otorga la Volcat pel rànquing mundial i que encara s'estan jugant alguna plaça olímpica. Per tant, doncs, tornarem a tenir alguns dels millors corredors del món que venen a buscar aquests punts i que venen a realitzar doncs, aquesta competició per un interès doncs, evident, molt evident i molt, amb un objectiu molt clar que és classificar-se pels Jocs Olímpics. Com ja és tradició, la prova per etapes transcorrerà durant els dies de Setmana Santa, convertint-se així en un pla ideal per a unes vacances amb amics o família. Participants de més de 20 nacionalitats del món i de pràcticament totes les comunitats d'Espanya passaran per la comarca de l'Anoia. I és un tema que va, com es deia, molt més enllà d'un simple esdeveniment esportiu. Comentava el llegat d'aquests camins, vies de comunicació que ens connectaven municipis, que feien fluir diferents relacions, en molts casos relacions econòmiques, i ara aquestes infraestructures vives, molt vives, gràcies a apostes com la Volcat. Ara els camins representen una infraestructura més, una infraestructura esportiva a disposició de la ciutadania i que la Diputació de Barcelona també està fent una aposta decidida per tal de que passin coses al territori. La Volcat és una prova per a tots els nivells amb diferents categories que pretén també promoure el turisme i el paisatge de la comarca de l'Anoia en plena primavera. I acabem aquest informatiu amb una proposta per aquest dissabte, dia 16 de març, perquè torne Camp del Bruc a l'Hotel del Bruc. Les bandes sonores de Joc de Trons, Frozen, Titanic o Star Wars sonaran en un entorn idíl·lic a l'interior de l'Hotel del Bruc, amb la música d'harmònics i de la mà del duet dirigit per Edmond Bosch, amb violoncel i piano. Una nova edició de Candlelight a Camp del Bruc, amb opció de sopar i espectacle, i les entrades ja es poden aconseguir a la web de l'Hotel del Bruc. I amb aquesta proposta per aquest dissabte 16 de març acabem aquest informatiu. Nosaltres hi tornarem dilluns a les 10 del vespre. Gràcies per acompanyar-nos.